voltant i dos al mig, i després intercalant. Fila, fila, fila... Ja heu acabat per avui? No heu fet gaire? M'ha fet gelat. M'ha fet gaire, Jesús, avui de gelat? Forces, Doncs mira, estem fent gelat de xocolata en petit, de 100 grams. El gelat surt de la màquina, es posa el caputxó i després doncs això, de posar aquesta cullereta perquè la gent després se'l pugui menjar i hi ha que posar aquesta etiqueta que diu que a sota hi ha una cullereta, vale? Aleshores tot això mirem de fer-lo de la manera més ràpida possible perquè no es descongeli abans de tornar-lo a ficar a la càmera. Llavors fa falta molta gent, no? Però que tots coordinats i tots en línia ho fan molt i molt bé i molt ràpid.